A veure, tema de la vaga educativa. Anem a ordenar els raonaments un poc. Els elements fonamentals que necessitem per viure, anem a dir que són el menjar i on viure, una casa. Cada volta més cars, en quant a la vivenda. Igual té que siga lloguer que hipoteca. S'endú una part molt gran del sou. Després, les necessitats que pugues tindre, com ara un fisio, el dentista, pagar assegurances, lletres del cotxe, preu del combustible. Això només va començar a eixir de la casella número 1. Vale. Què es deriva d'aquesta situació d'encariment de les necessitats més fonamentals? Pues que necessitem garantir un mínim d'ingressos, un mínim alt. Per tant, això què vol dir? Dos coses. Necessitem un treball assalariat i mantindre aquest treball assalariat durant molts anys, per no perdre la casa i no quedar-nos en el carrer. Vale. Això què significa? Que si vius en parella, i ja no te dic si vius a soles, pues has de dedicar una gran part de la teua vida a garantir aquests ingressos, és a dir, a treballar. Vale. N'hi ha que fomentar la natalitat. Què fem? En què ocupem el temps? Treballant o criant? Pues aquí tenim la sort de disposar de temps per criar-los o de tindre família que els pugui atendre, doncs bé, però o s'està treballant o s'està criant, saps? O pixes o estornudes, les dues coses alhora no pot ser. Per tant, aquesta situació global contribueix a concebre l'escola com un lloc que te permet dedicar el temps a treballar, perquè te permet deixar els fills allí. I aquesta visió de l'escola contribueix alhora a desdibuixar la funció fonamental de les escoles i, per tant, dels mestres, perquè no són cuidadors, són educadors. I això és la seva funció. I per això necessiten material, un centre en condicions, inversions en educació, tot això. Per tant, quan la comunitat educativa fa una vaga indefinida per a millorar totes aquestes condicions i que davant de tot aquest mare magnum de dificultats que patim, docents i no docents, que la consellera diga als docents vos oferís 75 euros mensuals bruts. Què fem? Li peguem una branca al tos? No. El que n'hi ha que fer és recolzar la vaga, perquè la vaga és un dret fonamental i és una ferramenta per aconseguir uns objectius, quan les negociacions no han sigut fructíferes. Les vagues en la comunitat educativa han de garantir uns serveis mínims, però és una putada perquè no es permet pressionar lo suficient i que ho poguérem fer resultaria una putada per nosaltres, pels pares, perquè en algunes situacions no podrien deixar els fills en cap lloc. Així és la realitat. N'hi ha conflictes de preferències, però el cas és que si sacrifiquem el temps que dura la vaga, un dia, 3 dies, una setmana, 2 setmanes, tranquils que els nostres fills van a créixer igual. I el temps que dure la vaga ha de ser el que toque. I en vegada de criticar tant, a l'hora de votar, voteu a qui no retalle en educació. Així de fàcil. I deixeu-vos estar d'altres cuentos i històries. Així que tot el suport a la vaga educativa, dure el que dure. Avant!